Això que estem aquí és un enorme abocador il·legal que hi ha darrere del Parc Riu Clar, de l'Albada i de la Floresta. Fa pocs dies, el PSC acusava Esquerra d'inventar-nos fake news per dir que darrere dels barris del Parc Riu Clar, de la Floresta i de l'Albada hi ha abocadors. Convidem el PSC a veure aquesta realitat i els convidem a fer-ho de la mà dels veïns. Els veïns estan cansats, estan farts de que l'entorn de casa seva no sigui un entorn tan indigne com es mereixen. Aquesta situació es reprodueix en altres barris, es reprodueix en Sant Salvador, es reprodueix a Llevant, es reprodueix també a Sant Pere i Sant Pau, a moltes zones de Tarragona. Exigim a l'equip de govern que actuïn en prevenció i també en sancions, sancions exemplars a aquestes empreses que converteixen el nostre entorn en un entorn indigne. No podem permetre que Tarragona estigui en aquesta decadència. Tarragona necessita neteja, dignitat, civisme, des de Ferran fins a Bonavista i des del Serrallo fins a Sant Salvador.